Todos los que seáis de equipo rojo con Cristina. Y gràcies al final a Pokémon GO tenim nens que estan parlant entre ells i estan en una trobada familiar i al carrer. No estàs ni a un parc, no estàs tampoc a casa jugant un joc, sinó al carrer, contactant amb, relacionant-se amb la gent. Seria això. Siguiente, siguiente. Dragonite. Seguimos, seguimos. Dragonite.